He travessat un núvol brillant, travessat. El meu cos ha tingut 12 colors diferents. He aprofitat l'explosió del volcà i el planeta va perdre la seva vida d'un colp. Sí, amb un dinosaure em trobo en el camí. Estic disposat a tot, a tots els esclaparé, a tots. No res, no res, estic disposat a tot, a qualsevol cosa que vinga. No res, travessaré el riu ràpidament, els peixos espantaré. No res, estic disposat a tot, a clavar-me en la gola del joc, encara que em devore. No res, avui també mantindré la cara somrient, a pesar de tot, a pesar de tot, a pesar de tot.